Mira, el balanç és positiu. Les restriccions són necessàries, la part preventiva és necessària junta a la vacunació. I les restriccions, que són difícils a vegades d'acceptar, perquè en definitiva ens mermen en part la nostra llibertat i la nostra manera de viure, el que està clar és que han donat resultats. Ens ho han donat en tota la pandèmia i ara s'ha vist clarament que s'ha frenat tot el que és l'abans de la pandèmia que s'inicia en l'estiu. Hem vist ara que efectivament en aquests dies s'ha baixat, estem contínuament baixant, tot i tenint en compte que és el mes de la major mobilitat que hi ha, no? I per tant és cert que és més difícil controlar la traçabilitat, és més complicat, però així i tot el resultat és positiu perquè s'ha frenat la corba i ara en aquests moments esperem que en aquestes 3 setmanes, a partir del 6 de setembre, comence la desescalada. Però una desescalada que ha de ser el més prudent possible i el més conscient possible i el més robusta possible, perquè el gran objectiu és que quan comence el curs escolar hi hagi la major capacitat de viure amb tranquil·litat. L'any passat els professionals de l'educació i els xiquets i les xiquetes van donar un gran exemple. Ara, a més, volem donar-los la màxima seguretat possible per a que el curs vagi amb absoluta normalitat. Bé, en principi és un document que nosaltres valorem positivament que se presente. És des del diàleg i des de la voluntat d'arribar a acords dels de la que sempre treballem i que crec que és positiu. La Conselleria de Sanitat ho estudiarà amb tot el rigor i amb tota la bona voluntat d'arribar a acords. I el que ja he dit és que a partir del 6 de setembre comença un nou moment, una nova etapa de desescalada progressiva, amb seguretat, però és a partir d'aquest moment on ja se poden començar a posar noves mesures d'apertura, que és el que volem, perquè al final volem anar a una normalitat millorada, també aprenent del que ha passat en aquesta pandèmia.